Cada día la Generalitat invertís 32,8 milions d'euros en despesa social, com ja apuntava la senyora Andrés antes, en polítiques socials, en igualtat, en ocupació, en sanitat, en educació. En 2015, abans de l'entrada del govern del Botànic, eren 28 milions. I vostès saben que això era simplement sol per el paper, perquè a les persones això no els arribava. Fins ara hem esperat, fins al final, hem sentit parlar d'ingressos ficticis, de desequilibris, de dades, de lleis, de retallades, de polígrafos, i fins i tot hem sentit dir que l'Estat està complint. Per part dels que sempre diuen tenir la raó i que els altres no es menteixen, però no s'escolta res de violència masclista, ni d'increment en partides per a la inserció sociolaboral, ni de major finançament als EAFIS, ni de millora evident de l'acolliment amb ajudes inembargables, ni del concert social amb les entitats del tercer sector, ni de l'atenció a les persones emigrades, i molt menys de l'IBAC, al qual, com ja hi ha qui no pot influir, oblida. Grans oblidats que ara tenen una perspectiva de millora tal i com s'està consolidant dia a dia i s'evidencia amb l'acció del govern dia a dia. Agrair a la senyora Oltra eixa aclaració sincera i plausible respecte a les partides ampliables. De fet, com així s'ha dit, el 2016 partíem d'un pressupost que va ser ampliat amb modificacions pressupostàries, així s'ha dit, i per tant millorat, evidentment. Com no, en cap dubte, que si en algun moment cal aportar més, gràcies a haver previst aquestes partides com a ampliables, es podrà fer. Per això us deia al començament que tal volta la millor notícia d'aquest pressupost era eixa, l'ampliació dels drets, el poder créixer per a donar cobertura als problemes de la ciutadania. I algo tan evident, algo tan simple, doncs els valencians, les valencianes, el Col·legi de Treballadors Socials, l'Associació de Gerents de Serveis Socials, totes i tots hem hagut d'esperar a que arribés el govern de Botànic per a fer partides ampliables i dret on abans hi havia assistencialisme. Ja ho han sentit vostè. L'Estat està complint. I en això, si vol, anem cap al senyor Montoro i li exigim el que toca. Perquè, òbviament, si l'Estat estuviera complint, doncs, com tocaria, doncs no estaríem parlant de llistes d'espera ni d'infrafinançaments. La dependència és la que és i, desgraciadament, ahir és on tenim que centrar tots els esforços gràcies a la ruïna en diferit que hem heretat d'antics governs i d'aquells que diuen que l'Estat avui està complint amb els valencians i valencianes. Moltes gràcies.